Hola, què tal? Molt bona nit. L'Escola d'Enginyeria Industrial de Terrassa ha acollit avui la segona edició de l'Speed Networking organitzat per la UPC, una trobada on 200 alumnes han pres contacte amb 16 empreses. De seguida us ho mostrem. Abans, el sumari. Els nivells de qualitat de l'aire del 2013 a la zona del Vallès Baix Llobregat són inferiors als valors límit establerts. El diòxid de nitrogen, però, és superior al valor límit anual a la meitat dels punts, entre ells a Terrassa i Sabadell. La Fundació Ramon Martí Bonet impulsa el projecte Visió per a tothom a Catalunya. Es treballa per detectar i tractar malalties visuals en persones sense recursos i amb risc d'exclusió social. Aquest dimarts hi ha hagut el primer contacte entre les parelles que participen al programa d'intercanvi cultural. En aquesta quarta edició s'hi han ofert voluntàries 39 persones de 8 nacionalitats diferents. Prop de 350 jugadores d'hoquei de més de 30 anys i procedents de diferents països participant en el segon European Mamis Hockey Festival, que es disputarà al Club Egara. Aquest dimarts s'ha fet la presentació d'aquest torneig lúdic i esportiu que comença aquest divendres i que s'allargarà fins diumenge. D'aquí uns minuts ampliem aquesta notícia i expliquem quines són les seves novetats, però l'actualitat d'aquest dimecres ens porta a parlar també de corfbol. L'assessoria Vallparadís guanya el Castellbisbal en el primer partit de la semifinal del playoff. Un triomf més li donaria la classificació per a la final. I també parlarem d'atletisme. 400 atletes van córrer pel parc de Vallparadís aquest diumenge en la tercera edició de la cursa de Vallparadís que va organitzar la Unió Atlètica Terrassa. L'Speed Networking és una iniciativa de la UPC que té com a objectiu que els seus estudiants universitaris puguin conèixer empreses on poder fer pràctiques i treballar quan acabin els seus estudis. Avui se n'ha celebrat la segona edició. Facilitar el contacte entre empreses i estudiants. Aquest ha estat l'objectiu de la segona edició de l'Speed Networking que ha organitzat la UPC a l'Escola d'Enginyeria. Prop de 200 alumnes de les diferents titulacions del centre han pogut conèixer de primera mà fins a 16 empreses en petites sessions de 10 minuts per a cada una. L'escenari ha estat el vestíbul on s'han muntat 8 taules al matí i 8 a la tarda i un rellotge ha marcat l'inici al final de les trobades. Els estudiants han hagut de saber transmetre les seves habilitats, establir contactes i oferir, si volen, el seu currículum. És un primer pas a conèixer les empreses i començar una mica a entrar en el món laboral. I ells t'exposen el que necessiten i el que busquen i trobo que és una manera més ràpida i concisa d'arribar on tu vols, que és fer a una empresa. Les empreses, per la seva banda, han tingut un contacte directe amb el talent universitari per cobrir les seves necessitats. Hi han participat empreses del pes de Mediapro, Inditex, Telstar, Bosch i Cautex Textron Ibèrica. Volem captar el talent també des de la universitat, perquè també hem desenvolupat des d'allà fa 2 anys uns programes de trainees, que li diem programes d'estudiants amb pràctiques, i el nostre objectiu llavors és conèixer aquests estudiants des de la mateixa universitat i oferir-los la possibilitat de poder entrar a treballar des de la base de la nostra empresa, començant per un programa de formació, i per què no, en funció de com vagi la cosa, doncs, també poder créixer i desenvolupar-se amb nosaltres en el futur. Convidem a les empreses doncs, que vinguin a casa nostra, a l'Escola d'Enginyeria, i que es presentin als alumnes i que els alumnes es presentin a les empreses. Els alumnes venen amb currículums, es presenten per fer pràctiques en empresa durant la carrera o una vegada hagin acabat, doncs inserien el món laboral. L'eficàcia de l'Speed Networking és que en hora i mitja l'estudiant ha pogut contactar amb 8 empreses. De la primera edició, celebrada l'any passat, en van sortir 8 contractes de pràctiques en empresa. Estabilitat en la qualitat de l'aire que respirem a la zona del Vallès Baix Llobregat el 2013. Així es desprèn del darrer informe de la Generalitat, tot i que en relació al diòxid de nitrogen s'ha superat el valor límit anual a la meitat dels punts de mesurament, entre ells Terrassa i Sabadell. Els nivells de qualitat de l'aire mesurats el 2013 a la zona del Vallès Baix Llobregat són inferiors als valors límit establerts per la normativa vigent. En concret, les dades fetes públiques per la Generalitat es refereixen al diòxid de sofre, al monòxid de carboni, al sulfur d'hidrogen, les partícules en suspensió de diàmetre inferior a 2,5 micres, al benzè i al plom.
Pel que fa als nivells mesurats d'arsènic, cadmi, níquel i benzopirè, no s'han superat els valors objectiu de la legislació actual. En el cas de l'ozó, el 2013 s'ha superat el límit en un dels punts de mesurament de Rubí, però en cap cas per sobre del llindar d'alerta. Quan els nivells de partícules en suspensió de diàmetre inferior a 10 micres, en cap cas s'ha superat el valor límit anual a la zona del Vallès Baix Llobregat el 2013. En canvi, pel que fa al límit diari permès, s'ha detectat una superació dels valors a un punt de control a Granollers. Amb tot, en el conjunt d'aquesta àrea s'ha observat una disminució general en els nivells respecte als de l'any anterior. En relació al diòxid de nitrogen, s'ha superat el valor límit anual a la meitat dels punts de mesurament, entre ells a Terrassa i Sabadell. Per restablir els nivells de qualitat de l'aire, la Generalitat ha redactat un pla d'actuació amb mesures relacionades amb un canvi en la mobilitat. El responsable d'acció sindical de la Federació de Serveis a la Ciutadania de Comissions Obreres, Salvador Lara, i el responsable de l'administració local de la Federació de Serveis Públics de la UGT, José Antonio Fernández, han pronunciat aquest dimarts la xerrada Terrassa contra la reforma de l'administració local. L'acte ha tingut lloc a la sala d'actes de Comissions Obreres. Els ponents han alertat sobre el que suposa aquesta reforma, que expliquen que destruirà milers de llocs de treball, a més d'eliminar un gran nombre de serveis públics. Així, Comissions Obreres ha impulsat una campanya contra aquesta reforma en la que proposa un sistema de finançament estable i transparent per a les administracions locals, el manteniment de les competències pròpies i complementàries, un control de les despeses en els òrgans de direcció política dels ens locals i la garantia dels serveis bàsics a la ciutadania. La reforma de l'administració local i una reducció de lo que és l'autonomia, no solament de la competència. El Tribunal Suprem absol la Mònica, la noia que al maig del 2007 va patir un incident amb dos agents de la Policia Municipal de Terrassa. Al novembre de l'any passat, un tribunal provincial va emetre una sentència que absolia la noia dels delictes d'atemptat a l'autoritat i lesions, però la condemnava a pagar 700 euros per una falta de respecte i consideració, una falta de maltractament d'obra i una falta de lesions als agents de l'autoritat. L'agent número 153 va ser condemnat a pagar 450 euros per una falta de lesions i l'agent número 272 va ser absolt. La noia però va interposar un recurs al Suprem i ara una sentència d'aquest tribunal anul·la la primera sentència i declara la total absolució de la Mònica. Solidaritat Antirepressiva de Terrassa ha mostrat la seva satisfacció davant la sentència del Suprem i considera assolit el primer objectiu de la campanya que havia engegat, l'absolució de la noia. La SAT, però, continuarà demanant la dissolució del GIE, el grup d'intervenció especial de la Policia Municipal. Els partits polítics continuen la campanya electoral per a les properes eleccions al Parlament Europeu, comicis que se celebraran aquest diumenge. A dos dies de la fi de la campanya, avui no s'han perdut la tradicional cita al Mercadal. Segon i últim dimecres de campanya al Mercadal, amb molt poca activitat electoral, en un dia nuvolat i amb molts paradistes absents. El Partit Popular hi ha fet una visita a Llampec, on ha repartit propaganda amb la presència de la vicepresidenta tercera del Congrés de Diputats, Dolors Montserrat Montserrat, i la diputada del Parlament, Eva García. El PP es presenta com l'única opció capaç de frenar la independència de Catalunya i que pot treure l'estat espanyol de la crisi econòmica. Estem votant en unes eleccions europees on des que ens llevem fins que anem a dormir tots els ciutadans, des que obrim la llum, les decisions ja són europees, des que obrim la llum, obrim l'aigua, des que agafem el cotxe, tot són decisions europees, energèticament, agràriament, econòmicament són europees i per tant el que tenim molt clar és que tenim grans reptes en aquesta legislatura, els grans reptes són treure Espanya i Catalunya de la crisi i tenim grans reptes com parar l'independentisme, no? Frenar l'independentisme d'aquí a Catalunya i continuar dins d'Espanya, no? Amb la unitat d'Espanya que junts sumem, no? I estem tots junts a Europa. A banda del Partit Popular, el PSC també ha repartit propaganda fins a mig matí amb la participació del primer secretari local, Jordi Ballart. Molts alumnes que pateixen fracàs escolar tenen sovint problemes de vista. Per detectar i corregir aquests casos, que en moltes ocasions afecten nens en situacions econòmiques precàries, la Fundació Ramon Martí està revisant la vista als alumnes de l'escola Antonio Bach.
Detectar i tractar malalties visuals en persones sense recursos i amb risc d'exclusió social és el que fa la Fundació Ramon Martí Bonet contra la ceguera amb el projecte Visió per a tothom a Catalunya. La delegació terrassenca d'aquesta entitat va iniciar al novembre la revisió oftalmològica dels alumnes de l'escola Antonio Bach. Llavors es va analitzar l'agudesa visual de 309 nens i nenes. Més de 30 van ser derivats a la clínica situada del carrer Sant Pere 46 per fer una revisió més completa. La Fundació va proporcionar ulleres a 18 criatures que les necessitaven. Ara l'entitat revisa la resta de l'alumnat, uns 177 nens i nenes. Hem anat a la sala que està al costat de les classes de quart perquè ens revisin la vista, com la tenim. Si la tenim bé, doncs no ens posem ulleres, i si la tenim malament ens posarem ulleres. M'han dit que estic molt bé i no necessito gafes. Aquestes criatures presenten a vegades fracàs escolar i coses d'aquestes perquè no se n'adonen que no hi veuen, i llavors els pares, per la precarietat amb què viuen, doncs no van a portar-lo a un oftalmòleg i menys comprar-li ulleres. L'objectiu final és que no hi hagi cap infant, nen, jove o adult que no pugui tenir una vida plena a causa d'un problema visual. La Fundació col·labora amb altres entitats com Càritas, Terrassa Ajuda Nens d'Ucraïna i moltes més. La delegació terrassenca pensa ja en una altra escola per portar a terme una actuació similar al proper curs. L'Ateneu Terrassenc ha acollit aquest dimarts la conferència Parkinson Ara, una visió actual. La ponència ha anat a càrrec del doctor Miquel Aguilar i Barberà, cap del Servei de Neurologia de l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa i cofundador i assessor científic de l'associació Parkinson Ara. Aquesta entitat agrupa persones afectades per la malaltia i el seu entorn familiar. Aguilar ha explicat detalladament què és el Parkinson, ha aportat dades i xifres sobre aquesta malaltia neurodegenerativa. I és que més de 30% dels casos de Parkinson no estan detectats i unes 2.100 famílies necessiten informació. També ha alertat sobre els seus riscos i sobre els efectes que té en el pacient que la pateix. Vuit nacionalitats de diferents països participen en el voluntariat d'intercanvi cultural. Aquest programa està organitzat per l'Ajuntament i té com a objectiu que per parelles els inscrits comparteixin activitats, coneguin altres cultures i intercanviïn experiències. 39 persones de 8 nacionalitats diferents s'han ofert voluntàries d'intercanvi cultural en la quarta edició d'aquest programa organitzat pel Servei de Ciutadania i Drets Civils de l'Ajuntament. Aquest dimarts hi ha hagut el primer contacte entre les parelles perquè es comencin a conèixer. Durant un any compartiran activitats, coneixeran altres cultures i intercanviaran experiències. L'objectiu d'aquest projecte és que les persones puguin tenir contacte, sobretot persones de diferent origen, i que es puguin conèixer i que puguem moltes vegades trencar aquests prejudicis que hi ha entre diferents cultures. El que estem veient és que quan es coneix la gent és quan s'estima i quan té en compte que són persones i que hem de conviure, i la convivència a la ciutat la veritat és que ha millorat. Els voluntaris han hagut de passar per una entrevista prèvia que ha servit per emparellar-los per afinitats, aficions i disponibilitat. Cadascun dels membres de la parella són d'una nacionalitat diferent i en moltes ocasions un d'ells és autòcton. És una mitjana edat i el nivell cultural, sobretot de l'autòcton, és bastant alt. O sigui, són persones que ja tenen consciència de que la solució està en conèixer-nos i compartir les coses. Durant un any, els tècnics de l'Ajuntament faran un seguiment de les parelles d'intercanvi cultural i fins i tot s'organitzaran sortides de grup amb tots ells. I és que aquest programa també és, a més, una manera d'ampliar la xarxa de relacions socials. El període d'inscripció encara continua obert. Comencem avui els esports parlant d'hoquei femení i d'una competició força especial que organitza el Club Egara. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Doncs sí, hem de parlar de les mamis, és a dir, una competició que és competitiva, però sobretot
lúdic i festiva, perquè aquí es tracta de competir, de fer esport, però sobretot de passar-s'ho bé, que és una miqueta amb la idea que s'organitza aquest torneig. Doncs bé, el Club Egara organitza pel segon any consecutiu aquest European Mamis Hockey Festival. El torneig s'ha presentat a la Masia Freixa aquest dimarts. D'entre els participants en repeteixen Argentina, Alemanya i Bèlgica i d'altres països que s'han unit com Holanda i el Regne Unit. També hi haurà un equip de Granada i, evidentment, els equips catalans. El Club Egara acollirà aquest cap de setmana la segona edició de l'European Mamis Hockey Festival, un torneig amb 350 jugadores de més de 30 anys procedents de 27 equips d'arreu del món. Aquest dimarts s'ha presentat el torneig a la Masia Freixa, en el que repeteixen representació Argentina, Alemanya i Bèlgica, i s'hi sumen Holanda i el Regne Unit, a més d'un equip de Granada i les jugadores catalanes. Representants de tots els estaments implicats han participat en la presentació on s'ha destacat la importància de la pràctica esportiva com a hàbit saludable. El Mamis Festival és una iniciativa de dones vinculades a aquest esport que va trobar acollida en el Club del Pla de Bonaire. Al principi incredulitat, però a poc a poc vam començar a rebre peticions que equips de fora que volien vindre cap aquí i es van començar a creure, i a dir, confiança total amb les persones que van engegar i ara fins al dia d'avui, un primer torneig i ara amb un segon torneig. La idea més que res és, deixar a banda la competició i anar a riure molt, disfrutar molt i passar-nos-ho molt bé. Fem moltes activitats fora del que és el hockey i aquest és l'esperit que tenim. El festival inclou diverses activitats paral·leles com actuacions musicals, festes, tallers infantils i sortejos de material esportiu. En aquesta edició hi haurà una exhibició de Papis Hockey. L'European Mamis Hockey Festival va sorgir d'un grup de dones que han començat a jugar en edat adulta i d'altres que ho havien fet de joves. L'èxit i la bona acollida de la primera edició ha portat els organitzadors a superar-se en l'organització d'aquesta segona competició. L'acte central tindrà lloc dissabte al migdia amb la desfilada de tots els equips amb la presència de la presidenta de la Federació Europea d'Hockey. Més coses, l'assessoria Vall Paradís està a una sola victòria de lluitar pel títol a la Lliga Nacional de Corfbol. Dissabte va derrotar el Castellbisbal en el primer partit de la semifinal del play-off. El Vilanova també agafa avantatge en superar el Barcelona. Assessoria Vallparadís i Vilanova i la Geltrú agafen avantatge en les semifinals del play-off pel títol a la Lliga Nacional de Corfbol, després de guanyar aquest passat cap de setmana el primer partit de l'eliminatòria. El conjunt agarenc es va imposar al Castellbisbal per 22-21, mentre que els del Garraf van fer el mateix amb el Barcelona per 21-17. El Vallparadís, líder de la fase regular, es va trobar un dur oponent. Tot i acabar quart a la competició, el Castellbisbal va oferir molta resistència i els de Miguel Ángel Tobaruela van haver de treballar de valent tant en atac com en defensa per fer-se amb la victòria. La igualtat va ser màxima durant el primer temps, amb diferències d'un punt per a un i altre equip, i només en els últims 3 minuts de la primera meitat els terrassencs van aconseguir desempallegar-se del seu rival, marxant al descans amb 3 cistelles de diferència, 11-8. El Castellbisbal, però, va reaccionar molt bé a la represa. Va empatar el partit i fins i tot va col·locar-se per davant en el marcador als 10 minuts, amb un tempteig de 14-15. Va ser llavors quan el Vallparadís va tirar de repertori ofensiu, clavant un parcial de 5-0 en 5 minuts, amb 2 cistelles de José Luis Jurado, 2 més de Xavi Blázquez, màxim anotador del partit amb 8 punts, i un altre d'Alexis Escardívol. Tot i que els visitants van escurçar diferències, els de Tobaruela van administrar el seu avantatge fins al final. Diumenge a les 5 de la tarda, el Vallparadís podria aconseguir el bitllet per la final si guanya Castellbisbal. De no ser així, es jugaria un tercer partit a Terrassa la setmana vinent. El futbol sala Bonaire Limava va afrontar dissabte el penúltim partit a casa, coneguda ja la desaparició del Club Agarenc. L'equip d'Oriol Puigdomènec s'enfrontava al futsal Arenys de Mar, un equip que lluita per no baixar de categoria. El conjunt terrassenc va oferir una bona imatge durant la primera meitat. Els visitants es van avançar en el marcador als 2 minuts, però 2 gols de Carlos Arnau i de Rubén van capgirar la situació. Abans del descans, però, el jugador de l'Arenys de Mar, Carlos, va empatar arribant-se amb 2-2 al final del primer temps. En la segona meitat, 2 gols visitants en el primer minut de joc van encarrilar la victòria de l'Arenys, que amb aquest triomf surt dels jocs de descens directe.
Aquest cap de setmana hi ha jornada de descans. El Bonaire no tornarà a jugar fins al dissabte 31, quan farà l'últim desplaçament de la temporada a la pista del cinquè, el Lloret Costa Brava. Marc Garcia i Tània Guerra van ser els guanyadors de la cursa de 10 km de Vallparadís, que es va celebrar aquest diumenge. Un total de 400 corredors van prendre part en aquesta competició atlètica organitzada per la UAT. Diumenge es va disputar la tercera edició de la cursa de Vallparadís que organitza la Unió Atlètica Terrassa amb la participació de 400 atletes. Aquest any la novetat d'aquesta prova popular era la inclusió de dues distàncies, 5 i 10 km, a més d'una infantil que es va córrer posteriorment dins de les pistes de Can Jofresa. Tots els corredors van prendre la sortida a la mateixa hora. La cursa de 5 km s'endinsava dins el parc de Vallparadís fins a l'alçada de la carretera Montcada per enfilar després un recorregut pel barri de Can Jofresa fins a la línia de meta. En categoria masculina, el vencedor va ser Carles Morcillo amb un temps de 17 minuts i 25 segons. El van acompanyar en el podi els atletes de la UAT, Dani Panyart i Miguel Ángel Martínez. En la prova femenina, la guanyadora va ser Marta Cosp amb un crono de 20 minuts i 59 segons. Júlia Martínez, de la UAT, va ser segona i Isabel Londres, tercera. La cursa de 10 km va ser la prova estrella recorrent tot el parc amb constants pujades i baixades. L'atleta del Corredors.cat, Marc Garcia, es va imposar amb un temps de 34 minuts i 14 segons. Lassen Harville, de la UAT, va ser segon, mentre que David Martínez, del Berga, va finalitzar tercer. Tània Guerra, del Patali, va ser la guanyadora en la categoria femenina amb 43 minuts i 7 segons. La terrassenca Ana Cos va passar segona per línia de meta, mentre que la jove Irene Cosiner, de l'Esportiu Penedès, va completar el podi. Malgrat totes les curses ja van baixant de número d'inscrits, nosaltres anem pujant i això és un fet que doncs, bueno, ens honra i veig que les coses s'estan fent bé. Ja m'han dit que aquest any és potser més dura de l'habitual, perquè hem tingut que adequar el circuit als 10 km, hem fet unes quantes siga-zagues per completar aquests 10 km, però al final, aquí també arribant a l'estadi, la gent ho agraeix. L'objectiu de l'organització és mantenir aquestes mateixes distàncies de cara a l'any vinent. No deixem l'àmbit de l'atletisme. Triatletes de tot el món van participar diumenge en l'Ironman 70.3 de Barcelona, que va desenvolupar-se a Calella sobre una distància de prop de 2 km de natació, 90 més de ciclisme i una mitja marató final. 6 triatletes del club en natació Terrassa Cicles Morenito hi van prendre part. Cal destacar l'actuació de Jordi Muela, 12è del seu grup d'edat i 80è en la classificació general. La victòria va correspondre al francès Sylvain Soudry en categoria masculina i l'holandesa Camilla Pendersen en l'apartat femení. Paral·lelament, la Costa Brava va ser escenari de dues competicions més del calendari català de triatlons. Una d'elles era la triatló de Sant Feliu de Guíxols, que es va disputar dissabte i que arribava a la seva 25a edició. L'egarenc de natació, Daniel Ratera, va acabar 11è en la categoria cadet. Diumenge, Ratera també va prendre la sortida en la 5a triatló de Lloret, finalitzant en 4a posició. Acabem amb dos apunts, un de futbol. El Sant Cristòbal ja ha fet oficial qui dirigirà la temporada vinent al primer equip a la segona catalana. Es tracta de l'exjugador parroquial i entrenador aquest any del juvenil A, Quique Castro. I també a l'hora d'aquí uns minuts, important cita a l'àrea olímpica, el tercer partit de la final del playoff entre Club Natació Terrassa i l'Atlètic Barceloneta, recordem, obligat al conjunt de Dainara a guanyar per forçar un quart partit, evidentment, per allargar l'eliminatòria. Si no, ja es proclamarien campions. Evidentment, si no seria per 9è any consecutiu campió de Lliga de l'Atlètic Barceloneta. Molt bé. Demà ho expliquem. A veure què... Demà ens expliques. Molt bé. Gràcies, bona nit, Joan. Bona nit. Maria Dolors Duocastella, la Suri, ha patit un vessament cerebral i es troba en coma. Maria Dolors Duocastella i Roig va ser capgròs de l'any el 2005 i ha desenvolupat diverses facetes artístiques com a actriu, rapsoda, pintora i poetessa. Coneguda com la Suri, ha compartit molts anys de la seva vida personal i artística amb el pintor Floreal Soriguera. Tots dos són grans dinamitzadors artístics i associatius i han promogut nombrosos actes i performances per posar l'art a l'abast de tothom. Darrerament, els Suri havien participat en el projecte A prop de, impulsat per la també artista Rat Soriano amb la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa.
un projecte que vol donar a conèixer l'obra de grans artistes alumnes d'escoles bressol. Que s'adapti molt a la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa. Es tracta de donar a conèixer l'obra de grans artistes als nens. Manel, Charango i la iaia participaran al festival Petits Camaleons de Sant Cugat del Vallès. El festival de música per a nens de 0 a 14 anys també portarà grups com la Trova Kung Fu, l'Ex en Buston, Quart Primera o Joan Colomo, entre d'altres. El festival de música per a nens Petits Camaleons portarà com a caps de cartell Manel, Charango, la Trova Kung Fu, l'Ex en Busto, la iaia i Quart Primera. L'edició d'enguany tindrà lloc el 4 i 5 d'octubre al Teatre Auditori de Sant Cugat. En total, una vintena de grups passaran pels 6 escenaris del festival, on també tindran cabuda nous valors de la música catalana, com Joan Colomo, Oques Grasses, Obeses i Joana Serrat. L'edició de l'any passat va arribar als 3.000 assistents, una xifra que l'organització espera superar el 2014. El Petits Camaleons està pensat per a nens i nenes de 0 a 14 anys i garanteix volums adequats, horari diurn, concerts curts i varietat d'estils. Amb aquest apunt sobre el Festival de Música Petits Camaleons, ens acomiadem avui. Recordeu que podeu continuar informats a través del terrassadigital.cat, les xarxes socials de Canal Terrassa Vallès també. Fins demà, que acabeu de passar una bona nit.